Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Autocar Farley. Servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Empieza el curso. Infórmate de nuestro servicio de desplazamiento de estudiantes a centros de Alcoy e IBI. Reserva tu plaza en el teléfono 610-221-841. Felices fiestas de moros y cristianos desde Autocar Farley. Tú pones el destino. Nosotros te llevamos. Si vostè és propietari d'un habitatge, plaça de garatge o finca rústica, recorde. El pròxim 10 d'octubre finalitza el període de pagament voluntari de l'impost sobre béns immobles i altres taxes municipals. Pot domiciliar el pagament fins al 26 de setembre. O bé pagar amb targeta o Bizum en la nostra web, en caixers, en les oficines de Suma i de Correus o telefonant al 965-292-000. Suma Gestió Tributària. Compromiso. Confidencialidad. Soluciones. En Francés Asesores ofrecemos nuestro asesoramiento a particulares y empresas, facilitándote los trámites y gestiones administrativas. Francés Asesores. Profesionalidad y confianza. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Hola a todos, 12 de agosto de 2022 y ahora sí, ya comencen las festes de moros y cristianos de Cocentaina en honor a San Hipòlit Màrtir y estem así a los comenzamientos de la arribada de las bandes de música fins a la plaza para hacer ese himne de festes de la Nit de l'Olla, on donarán comenzament e inici a les festes dirigidas per Saúl Gómez Soler. Ya están arribando totes les bandes de música de les diferents filaes participants. I també, com no, pues, la banda de dolçainers, que serà la que es comença en aquest desfile. Nosaltres estem així per a contar-los i per a mostrar-los també aquesta festa, perquè nosaltres som festa, som tradició. Així que anem a passar a veure com es comença aquest acte. Thank you.
carretera, pero sí. Bandera moro que se presenta el duque no defraudará. La capitanía del contrabandiste a la banda primitiva del Palomar, a el pintoré de Santiago Relés Cantó, capitán José Rafael Llorés. Este envía al contrabando y el pintoré. Amb la unió musical del Janeta del Baila. El Palomar, perdó. Ahí tenim el del Palomar i el Pintoret. La pròxima final entrar a Sierra i la Llana, amb la unió musical de Lluixent i l'himne de la Llana. Thank you.
tenim ací entrant al Palau els Voladís amb l'ambió musical de l'Orxa. Thank you.
próxima filar a entrar al pla, Caballer de Llúria. La banda instructiva musical de Alfarrasí, que mos deleitará el Caballer en Festes de Francisco Valor y Orens. I ja estem en el pla davant del Palau Comtal amb totes les bandes de músiques preparades per a tocar aquest himne de festes i han fet totes la seva entrada amb tots els participants, tots els festers, els capitans, els abanderats, ja el balcó preparats per a
que també el director quan puja al balcó a rebre i s'ha batuta de mans de la Junta Festera i de l'alcaldessa de Cocentaina, Mireia Estepa, i que farà entrega d'aquesta batuta per a poder dirigir aquest himne de festes de Cocentaina i donar inici a les festes de Moros i Cristians 2022. Socarrats i socarrades, festers i festeres, amics i visitants que ens acompanyeu, la Junta de Festes de Moros i Cristians de Cocentaina entrega la batuta per dirigir l'himne de les nostres festes. El músic, compositor i director Saúl Gómez Soler, desitjant. Desitjant de tot cor que la interpretació i el cant d'aquest poema obriga les portes a tres dies d'alegria, germanor i solidaritat. Visca la música! Amunt la festa! Visca Sant Hipòlit! Festers i festeres, dos anys després recuperem el carrer, l'energia i l'alegria que farà esclatar avui el pla al to de l'himne de les nostres festes. Exprimiu cada instant que es regalen uns moros i cristians dedicats al patró Sant Hipòlit i compartiu els millors moments en la fila que ara avui de germanor. Capitans i abanderats, així teniu a la vostra vila comtal per rememorar passades gestes i fer que guanyi sempre la llibertat i l'alegria. Contestants i contestanes, fem d'estes festes uns dies històrics on regne la germanor. Disfruteu de la vida i de la festa. Visca Cocentaina, visca Sant Hipòlit i visquen les festes! Thank you.
que bueno, toda la familia materna es de así, de Constantino, hemos ya ellos eran de así, y vivir un momento ahí sí, pues es un modo especial, ¿no? Porque, bueno, independientemente de los asuntos personales de la familia, familiar, mejor dicho, pues la emoción de tornar a vivir la fiesta, ¿no? Estos dos años que hemos viscut tan tristos, ¿no? Pues creo que todos hemos somiat en un momento como aquest de retrobarnos, de disfrutar y bueno, y que ya el tenemos así. Sí, claro, es muy especial, como deia. Tengo la suerte de convidarme a muchas poblaciones donde se celebran festes de moros y cristianos, pero bueno, donde tenían presupuestado que es el meu poble, y es que a Cosentaines, donde he vingut siempre que no he estado en Tinyent. Así que ha sido muy, muy especial poder estar así. Sí, así es, el tío Chimo, que va a decir por primera vuelta de contrabandista, y bueno, la primera vuelta que vas a dirigir una marcha moro meu a Vincerrais va a ser así también, ¿no? Era muy jove, y desde aquel momento tengo la suerte de tornar muchísimas voltes así a disfrutar de las bandas de Cosentaina y a gaudir de la música sonant pels carrers. Molt emocionat també d'estar acompanyat en la família. Sí, sí, és molt content de que la meva gent sigui així, molt content de que ells puguen disfrutar d'aquest moment també, de viure pues, esta il·lusió que era per a tots el que poguera dirigir l'himne de la festa. I bueno, ha sigut molt ràpid tot i encara estem processant les emocions. Bueno, la vida són moments i moments feliços i este és un d'aquests moments. Sí, així és, sí. És un moment molt bonic per mi i per als meus també, no? I bueno, així que la meva xiqueta també, que és la primera volta que veu una entrada de bandes. I bueno, molt emocionat de poder-ho compartir amb molts músics, amics, companys, perquè sempre que el mateix, els directors, els compositors, sense els músics no som absolutament ningú, no? I bueno, en aquest tipus de música, que és una música viva, una música que sempre està renovant-se, els músics són la part clau de tota la festa, no? Els compositors i directors no serien mai res sense el seu esforç, sense les hores que estan d'espera, tocant, aguantant la calor, i nosaltres els fem patir un poc amb els nostres papers exigents per a que es toquen a les entrades, però com dic, és una sort pues, poder fer música, poder escoltar la teva música i poder tindre companys músics que la interpreten i la cuidem. Molt bé, enhorabona i a continuar fent moments especials de la festa dels moros i cristians. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bé, i ara estic amb Paco Massanet, el president de la Junta Festera, de la Central Festera de Cosentaina, molt content, molt emocionat, perquè ha sigut un moment molt especial el poder entregar-li la batuta a Saúl Gómez Soler i poder començar les festes ja que tenien tantes ganes. Per fi, després de dos anys d'espera, avui ha sigut el dia i ens ha tocat a nosaltres, socarrats, viure aquest moment màgic que altres amics han vingut a altres poblacions germanes. Bueno, és anar, tornar a la normalitat i disfrutar de la festa que pense que se ho mereixem tots. Desconnectar i tindre uns dies de holgorio i rendiment al nostre patró i disfrutar de les festes que ens agraden de moros i cristians. A més s'ha notat en l'ambient, no? La gent està com molt eufòrica, molt emocionada. Saúl mateix estava dirigint i estava com molt emocionat, els músics, es nota, no? Que hi havia moltíssimes ganes. Sí, durant la setmana ja ho hem vist en els concerts i en les voltetes que denominem nosaltres, els concerts han sigut apoteòsics, plens de gom a gom, la gent té gana de festa. Ho transmetis així en el carrer, conforme fem els valencians, tota la festa la fem al carrer. I a més el temps ens ha acompanyat, fa una temperatura estable que es pot suportar, un aire que refresca, que ajuda un poquet a suportar la calor i bueno, que s'esperen uns dies especials, no? Tot controlat. En Cosentaina fa calor, teniu que disfrutar de les dianes i veureu que després la gent pues, va amagant-se les filades o les cases per tornar als actes com l'entrada o més davant la professó. És així, perquè les dianes així també ho viviu moltíssim. Sempre feu algo especial, cada fila, no? Té el seu moment especial en cada diana i també bueno, altres actes entre l'entrada, també hi ha l'alardo i altres actes que també són molt especials per als contestants. Sí, així es valora molt la diana. Bueno, és una cosa històrica, és una cosa històrica. Es cuida molt, els passadobles que s'elegeixen, la forma d'eixir al carrer, la girar l'esquadra de l'Ajuntament, tot això pues, es cuida molt, es passa de pares a fills. Avui, esta nit, ja està preguntant-se les filaes qui ha la forma en cada una de les 16 filaes. Per això, perquè es valora molt i el que es busca és que agradi el públic i la fila que quede bé en el conjunt de la resta de filaes i en la festa i en el públic que ve a visitar-nos.
Ja es diu avui, ara, en un ratet, la nit de l'olla, a tots a provar la olleta en les seus sedes locals de les filaes, es dirà de gaudir, ara sí, ja donant el començament de la festa com toca, no? En el mes d'agost és un poc raro, no?, menjar-se un plat d'olla, però bueno, això entenem que és menjar de les tropes que n'hi haurien així, ja dit a tu saber quan, no? I són menjars fàcils de fer, contundents, en agost, bueno, un poc forts, però és la tradició. Pues pegues menys cullerar i ja està, i compleixes la tradició. I a gaudir després de les verbenes i de la festa, sí. De cada un dels moments. I ja preparar-se per a demà, suposo que els capitans i els abanderats també molt nerviosos. Els capitans i abanderats, pues bueno, estan super emocionats perquè han estat 2 anys esperant aquest moment. No és fàcil. No és fàcil no perdre aquesta il·lusió perquè una altra persona veurem que ha hagut derrotat. Bueno, no puc fer el 20, no puc fer el 21, vaja, pues per fi sí en el 22. Es ven molt animats, però saben que darrere tenen tot un poble recolzant-los i al final estem segurs que va aixir bé. Li hem donat l'enhorabona a Saúl per aquest començament. També la donem a vosaltres, a la Junta, per tota aquesta organització de cada un dels actes i tot aquest treball, no?, que porteu també darrere d'aquest any i dels 2 anys sense festes, que també és dur i el feu perquè voleu. Sí, la veritat és que són 16 filaes, en 16 caps de fila que diem nosaltres són els representants en la Junta de Festes, més 17 membres de la Junta de Festes treballant. Pràcticament tots els caps de setmana tenim el divendres de reunió, treballant, preparant perquè no es quede res en l'aire i isca tot conforme està estipulat per nostre avantpassat. Al final és això, passar el testí de pares a fills, de generació en generació, perquè celebre i es rendisca culte al nostre patró, que és Sant Hipòlit. La festa de Cocentaina té futur. Sí, mira, l'altre dia en la presentació de xiquets em van contar, es fa 2 voltes a l'any, en la primera presentació de xiquets 14 i en esta 16. Pues sí, n'hi ha futur. Tots vestides de festeret, mira. Sí, així és. Nosaltres vam estar en les voltetes infantils, ahir en el trasllat, ara en l'himne, demà en l'entrada, com no, volem veure-vos ahir lluir i gaudir de la música i de la festa, i com no, d'aquest moment tan especial. Sí, esteu en la vostra casa, podeu navegar, merejar-se per en Buigau, teniu les portes del castell, si fa falta les del palau, i ja el dic, esteu en casa, podeu disfrutar i fer-nos disfrutar, perquè després quan ho mirem, pues també se'n recorden d'aquests moments. Moltes gràcies, a gaudir i a disfrutar de la festa, que visca Sant Hipòlit, com has dit. Visca Sant Hipòlit. I res, ja sí, ens despedim. Fins demà, que sí que estarem així a l'entrada, en directe, per a tots vostès, gaudint d'aquesta festa, com hem dit, gaudint d'aquest moment en el que els contestants i contestanes lluiran per este carrer els seus millors trajes, els seus millors vestimentes i, com no, aquesta música especial que així a Cocentaina tant és viu. Avui hem viscut l'himne i ara se'n van a l'olla. Nosaltres anem a acompanyar-los. Gràcies, som TVA, som festa i som tradició. Clínica odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Encuéntranos en calle San José número 22, primero, Alcoy, o llamando al 722-641-708. Clínica odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Especialistas en cirugía, implantes y endodoncia. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. Terra de colors, verds, blaus, rojos i grocs. Terra de pólvora, que il·lumina les nits i dibuixa els dies, perquè les nostres bandes ens facin dansar. Danses que de nord a sud ens omplin d'alegria i orgull de la nostra tradició. I tot això ho fas tu. Terra de festes, Generalitat Valenciana. Tots a una veu.